És un debat ètic sobre la clonació humana. Crec que l'obra vol ser una reflexió sobre el fet de la clonació humana, sobre el debat de la bioètica i sobre... Hi ha molts temes, sobre la relació, la contraposició entre la natura, allò que és natural i allò que és artificial, entre els desigs, els anhels que tenim i el que estem disposats a pagar o a perdre pel camí en aquest camí. La veritat és que... No sé si hi ha un tema sol. Si la fàbrica de la felicitat fos un arbre, com un arbre, l'eix i el tronc d'aquest arbre seria això que ha dit el Jordi, el fet de la clonació humana, i és un arbre que tindria múltiples branques. La veritat és que és un arbre amb moltes branques. La idea de la recerca de la felicitat. Això, el concepte és de la mort i la vida, el fet de la mort i el viure, el desig que deia el Jordi, les ànsies de satisfacció personal, de global com a espècie. Però digues, què descobreixen? Que pateix diguem-ne, una important desproporció a l'encèfal. Els seus ventricles laterals són enormes. Defineix enorme. Els seus ventricles laterals són tan enormement gegantescos que el seu cervell ha quedat arraconat, desplaçat a un costat del crani. No és res més que una fina làmina de teixit cerebral real. I què en queda? El 2% de la mida d'un cervell normal. I què fan els metges? Li demanen què ha fet amb la seva vida, què es dedica, què li agrada. Tinc 44 anys, estic casat i sóc funcionari. T'ho pots imaginar? Perfectament. Però encara falta el millor. És la biografia del president de la República. Li demanen a la seva dona si mai no va notar res d'estrany. I què diu ella? No tinc cap queixa del meu marit. M'ha protegit del fred i de la solitud durant més de 20 anys i sobretot m'ha donat 2 fills, sans i macos. No va dir res de la seva intel·ligència. Una parella, en principi, d'una franja d'edat dels 30 anys, que volen tenir un fill. Ella és científica, ell és periodista de guerra, fa reportatges, és fotògraf i se'n va a conflictes bèl·lics a treure'n fotografies perquè després aquí ho puguem veure i puguem saber què està passant allà. Ell vol tenir un fill perquè té la necessitat com de ser pare, també perquè el seu entorn, suposo, al món on vivim hi ha unes certes pressions, ell decideix ser pare. Ella, com que la visió que en té del fet de la maternitat, parlava amb el fet de les científiques des d'aquest distanciament, des d'aquest fet que jo he de portar alguna cosa que avanci, que ens faci anar més enllà. No em vull quedar amb l'anècdota de he sigut mare, tinc una satisfacció personal molt plena, però no he aportat res a aquest món o als meus conciutadans que els faci avançar. Decideix que no el tindrà de manera natural i troba unes cèl·lules, que són les cèl·lules de l'Henrietta Lacks, que són les cèl·lules de l'any 54 o alguna cosa així. Això és real de l'obra, és material que el Jordi, a l'hora d'escriure, va estar fent un treball de recerca i va trobar aquest fet científic. Són unes cèl·lules cancerígenes que se li van extreure de l'úter de l'Henrietta Lacks i quan les van extreure van veure que eren unes cèl·lules que fora del cos humà seguien vives. Són unes cèl·lules que a dia d'avui estan repartides per laboratoris del món i es fan servir per estudiar i, treballen els científics de laboratori amb això. Juguem a l'obra que ella les troba i utilitza aquestes cèl·lules per, amb un òvul seu i amb una mare de lloguer, gestar un fill. És a dir, 3 dones per tenir un fill. Què dirà l'Helena quan es pregunti qui sóc jo? Què dirà Hannah? Què dirà quan sàpiga que parteix d'un genotip de segona mà? No sé què dirà, però sé que es trobarà el millor genotip possible. Què estàs dient? Artemis Maria s'acabava d'explicar que tu no era la matriu? No estava segura que em volguessis ajudar. Sabrà massa del que pot fer i del que no pot fer abans de viure-ho. Llavors s'equivocarà menys. Si no és que defenses el seu dret a la ignorància. Un dret fonamental. Defenso el seu dret a sentir-se única. A ser fruit de l'atzar. Al principi de tot, quan només hi havia la cèl·lula, aquesta es va anar reproduint
Reproduint, no I clonant. des de llavors la vida ha estat governada pel sexe i l'atzar biològic. I què hi ha més arriscat que el sexe i l'atzar? No se m'acut res. El que jo dic és que hem de prendre el control de nosaltres mateixos. Estàs alterant el curs natural de la vida. Allò natural no és bo per defecte. Ni dolent. Estàs segur? El país es diu Delfos, com l'oracle de Delfos a les tragèdies àtiques, perquè és com a les tres bruixes de Macbeth, és el motor que genera el desig, l'anhel en els personatges, i fa que aquests, la Hannah per una banda i l'Adam per l'altra, comencin a desitjar els que seran els seus objectius a l'obra, no? El Delfos també és el bufó clownesc shakespearià que des de la broma, i és un clown, en sentit literal, no vestit de clown clàssic, que des de la perspectiva observa la comèdia humana i se n'en fot, no? Amb un to irònic i sarcàstic, en fa crítica i se n'en riu, no? I diu les veritats a la cara, no? I necessitem la teva ajuda. Un projecte no? Ah, això mateix. Ens hem d'encarregar de la instrucció intel·lectual d'una criatura. Quin argument? Una que necessita rebre una formació singular. Perquè té un valor especial. Encara no ve al cas. Perquè té un valor especial. Encara no ve al cas. Perquè té un valor especial. Ara... Encara no ve al cas. I què? Qui és la mare d'aquesta criatura? Jo ho sabia! Que tu... Sí. Mira, no crec que pugui estar a punt de dir això. No tinc idea, creu-me. Vull que te n'encarreguis tu mentre jo no ho pugui fer. Em fas tan feliç. Vull que li facis classes d'història a la nena. La història és la meva especialitat. Ho veus? És la persona... Pateix una malaltia que es diu hipertimèsia, que és real, que és verídica, vull dir, que és que hi ha 3 casos al món, em sembla només. Un parell. Que és que recorden tot el que van fer, el que han fet. La persona recorda tot el que ha fet a la seva vida, dia per dia, no? Fil per randa, tot el que va fer cada hora de la seva vida. Llavors, que Delfos patís, que el pallasso patís aquesta malaltia, ens donava també el punt del Delfos com el concepte de la història. És a dir, aquell que ho recorda tot, no? És com un llibre de la història on allà està tot, però no els nostres llibres de la història destaquen els fets, allò que et deia abans, els fets més rellevants, sinó tot. I dona una perspectiva molt diferent de la història, no? Què vas fer el 6 de maig de fa 19 anys? El 6 de maig de fa 19 anys. A les 6 de la tarda. A les 6 de la tarda era un nen feliç que anava en bicicleta per les afores del poble. I a les 7 de la tarda? Era un nen infeliç que havia caigut de la bicicleta massa lluny del poble. I el 19 d'octubre de fa 13 anys? A quina hora? Ho veus? És fantàstic. El meu personatge té la teoria de que les llevadores tenen una intuïció especial per saber quan hi haurà quan naixerà un nen que serà com un gran personatge de la història, algú que pot revolucionar el món. I justament una científica de l'hospital, que ella admira moltíssim, decideix que vol quedar-se embarassada i llavors la llevadora està convençuda que aquest nen serà molt especial. El que passa és que serà especial en un sentit molt diferent del que el meu personatge s'imaginava. Saps quan vaig descobrir que volia ser llevadora? A 6 anys. Això és l'instint maternal. Un dia, la meva àvia, que també era llevadora, va arribar a casa completament blanca, amb els ulls brillants i l'alè glaçat. Caminava com si flotés per l'espai. Tot molt harmònic, amb molta pau interior. Mai no l'havia vist així. Àvia, què et passa? Com si hagués tingut una visió, em va dir... Avui he portat al món un nadó espacial. Molt mística. Sents. Havia fet néixer el científic que havia descobert la manera de reproduir cèl·lules mares sense necessitat d'embrions. Com ho sabia això la teva àvia? No ho sabia, ho intuïa.